El tortosí Jaume Sorolla s'ha proclamat campió d'Europa amb la selecció espanyola sub-20 a l'europeu disputat a Helsinki. El combinat dirigit per Juan Antonio Orenga es va imposar davant Lituània per 55-68 en una final que els espanyols van trencar el darrer quart de partit amb un parcial de 16-9. La precipitació en la selecció de tir dels lituans als darrers 10 minuts la va saber aprofitar Espanya per obrir forat i sentenciar la final. El pivot del club bàsquet Cantaires Tortosa Vinyes del Convent, Jaume Sorolla, va jugar 23 minuts i 13 segons, anotant 6 punts i recuperant 2 rebots ofensius. Per a Sorolla, assidu a les convocatòries de la selecció des de la categoria sub-16, ha estat el tercer europeu que ha disputat i la seva primera medalla d'or. Una fita que emula la del pivot canareu Albert Fontet, que es va penjar l'or el 2004 en categoria júnior.